Tanquem els ulls i faig un parell de respiracions i buscaré alguna situació que em preocupa, que m'angoixa. Pot ser també algun estat que hagi pogut tenir últimament. I quan el tingui localitzat, començaré a respirar, posant-me en contacte amb aquesta situació o aquest estat emocional. I començaré a observar, a imaginar com si el meu cos es comencen a formar globus plens d'heli, en què cada globus conté una de les emocions que vull alliberar. No cal que identifiqui ara quina emoció hi ha en cada globus, senzillament que m'imagini quants globus hi ha dins meu. I amb la meva imaginació miraré i observaré com un d'aquests globus, el primer que desitjo alliberar o que noto que és un moment per alliberar, observaré com amb la meva respiració el vaig acompanyant i comença aquest globus a pujar a través del meu cos fins que surt per la coroneta del meu cap. I quan noto que surt, miro amunt i hi ha una etiqueta que posa el nom d'aquesta emoció que hi ha en aquest globus. Permeto que la meva imaginació em porti el nom d'aquesta emoció. Senzillament respiro, observo aquesta etiqueta, agafo la informació i segueixo respirant, observant com aquest globus segueix pujant cap al cel. M'imagino com va cap a un gran sol. Vaig respirant i, si cal, imagino com la força del vent l'acompanya encara més cap a aquest gran sol. I vaig veient com es va fent petit fins que arriba el sol, on es desintegra per sempre. I respiro, trec l'aire per la boca, deixo anar tensions, permeto respirar com m'allibero. I torno a observar aquells globus que hi havia dins meu i observo com el següent comença a pujar pel meu cos fins a la coroneta, com surt. També porto la mirada cap a dalt, observant l'etiqueta d'aquest globus, observant quin nom hi posa, quina emoció hi ha. I respiro, recollint la informació. I permeto observar com segueix pujant, com el vent l'acompanya. I vaig respirant, notant com em faig lliure d'això a mesura que es va apropant al sol. I quan arriba el sol, observo com es desintegra, com explota, com el sol absorbeix allò que hi havia dins d'aquell globus i jo torno a respirar tranquil·la, sentint com m'he alliberat d'aquesta emoció que hi havia en aquest globus. I miro dins meu si queda algun globus més i repeteixo el mateix procés tranquil·lament, notant com puja pel meu cos, com arriba a la coroneta, com surt, i observo l'etiqueta amb el nom de l'emoció que porta. I segueixo respirant, permetent que segueixi el seu camí cap al sol. Li permeto el temps que necessiti per arribar al sol, explotar, desintegrar-se, notar com el sol transmuta tot allò que hi havia dins i jo respiro alliberada. I torno a mirar dins meu si queden globus i al meu ritme repeteixo el procés.
I si no hi ha globus, doncs segueixo respirant un moment aquí. M'observo, respiro. Si hi ha alguna tensió més dins el meu cos, ara em permeto alliberar-la utilitzant la meva imaginació per trobar la millor manera per alliberar-la, notant quina manera això s'allibera completament ara. I jo ho acompanyo amb la meva respiració. Puc treure l'aire per la boca sempre que ho necessiti. I quan noti que ha quedat buit, que hi ha un espai buit de tot això que he alliberat, que estava preparada per alliberar, començo a respirar cap al meu interior, posant la intenció d'omplir-ho amb alguna cosa, algun color que em sumi, que em sigui positiu, com pot ser l'amor, la confiança, el carinyo per mi mateixa, la paciència. Puc imaginar-me com aquesta qualitat o aquestes qualitats van acompanyades d'algun color. I vaig respirant i amb la respiració vaig omplint tot aquest espai disponible d'aquesta emoció, d'aquesta qualitat, d'aquest recurs. Noto com està la meva persona ara que he omplert tot aquest espai. Fins i tot puc notar com aquest color, aquesta qualitat arriba a la meva pell. I em dedico un moment de pensament, de dir soc humana i està bé. Tinc les meves pifiadetes i no passa res. I m'ho respiro. I torno a connectar amb aquesta qualitat, amb l'estar en contacte amb mi, amb aquest color. I a poc em vaig deixant estar i sense cap pressa, sense alterar-me, sense exigir-me, deixant-me estar, vaig tornant a la sala, al meu cos, en aquesta sala, i aniré obrint els ulls per seguir amb el temps de dia que queda, portant amb mi aquest recurs, aquest color, aquesta sensació que tinc ara.